Avui, des de la Gent Oliva, us recomanem la darrera novel·la de la parella d'autors nord-americans més famosa dins el gènere negre, que són Douglas Preston i Lincoln Child. Per qui no els conegui, és potser la parella més famosa i llegida arreu del món, de gènere negre i policíac, i us recomanem Infierno de Hielo, que és la darrera novel·la d'un dels seus personatges més famosos, que és Gideon Crew. Gideon Crew, per qui no el conegui, és un ex-científic reconvertit en col·laborador de l'FBI. I en aquesta darrera novel·la recorren a ell pels seus coneixements científics per treure'n l'entrellat d'un enorme meteorit que hi ha perdut en una illa i que sembla tenir vida pròpia i ser més que una sola pedra i va creixent i amenaça la humanitat. A Gideon Crew el vam conèixer els que som seguidors de Preston i Child a Venganza, que és el primer títol de la sèrie, després va venir El cadàver i per últim La isla perdida. Ara arriba Infierno de Hielo, que per aquells que no el conegueu, de bon segur us hi enganxareu a aquest personatge. I tant pels que el coneixeu com perquè aquells que el descobriu ara, no deixeu de llegir la nota que els mateixos autors han inclòs al final del llibre, que aclarirà molts dubtes. Per tant, si no sabeu què llegir, Infierno de Hielo és una bona recomanació, bona lectura aquest estiu i llarga vida al gènere negre.